Quan tenia 5 anys, la maga Cristina ja pujava als escenaris per ajudar el seu pare, el mag Ferman. Ell li va encomanar la passió per la màgia i, des de més gran, doncs, ella ha seguit el seu propi camí. Ho vèiem a l'inici del programa, ens ho deia la maga Mireia. Maga Mireia, bona tarda. Estàs amb la maga Cristina? Explica'ns una mica la seva història. Hola, Guillem. Jo de maga en tinc poc. M'ha sortit bé el truc i estic molt contenta, això sí, eh? Ara li torno la vareta que li he robat a la maga de veritat, a la maga Cristina. Hola, Cristina. Hola. Estaves preparant uns globus amb globoflexia, no? Sí, sí, sí. Per acompanyar aquesta estona d'entrevista. Una miqueta de colorini per aquí. Sí, i tant. Tu, Cristina, comences en el món de la màgia als 5 anys, sí. De la mà del teu pare. Com va ser això? Bueno, de fet, abans. Abans, perquè jo, el meu pare ja començava a fer caixes, això d'aparició, desaparició, i jo ja de vegades estava pel passadís i em ficava cap a dintre, allò, a veure què passava, però sí, oficialment, ja a partir d'uns 5 anyets o alguna cosa així, l'ajudava amb ell, coses senzilletes, d'agafar algun mocador, coses així, i ja quan em vaig fer una miqueta més gran ja vaig començar ja més pel meu compte. I pel teu compte, llavors, amb quin tipus de màgia vas decidir fer? Perquè, clar, n'hi ha molta, no?, d'estils i disciplines de màgia. Hi ha molt estil de màgia, però sempre ho he tingut bastant clar. Vull dir, a mi m'agraden molt els nens i sempre m'he dedicat més a la màgia infantil, màgia familiar, perquè, bueno, junto dos coses que m'agraden molt. Una és la màgia i l'altra els nens. Vull dir, els propis nens ja porten màgia, amb la qual cosa és molt més fàcil. Què ens aporta la màgia i què els hi aporta als nens? Il·lusió, creativitat, imaginació, bueno, és que aporta moltíssimes coses bones, però a nivell didàctic, tant a nivell imaginatiu, no sé, a mi m'encanta, la veritat. M'agrada molt estar parlant amb una dona maga, perquè normalment tenim referents masculins com a mags i cada cop hi ha més dones també en aquest món. Correcte, per sort sí. Sí que és cert que jo quan vaig començar més jovenet, que de vegades anàvem a societats de mags i tot això, anàvem amb el meu pare i vull dir, era de les mínimes dones que hi havia. Llavors, per sort, ara hi ha magues i molt bones magues. Per sort, sí, sí. M'agradaria liberar una miqueta això. M'agradaria molt que ens fessis un truc de màgia. Sé que tens un truc llarguet, que és el de cartes. Podríem passar directament a aquest? Sí, i tant, sí. A veure, mira, com anirà això? Jo et demanaria que m'aguantessis aquesta predicció, si us plau. Sí. I jo no puc tocar per res, d'acord? Llavors, aquí tenim unes cartes. Jo t'ensenyo que aquestes cartes són unes cartes totes diferents. Et demanaré que diguis stop quan vulguis. Mira, tu, Guillem, des del plató m'hi podries ajudar i tot. Què et sembla? Em dius stop? Dic stop jo, va. Stop. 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 Ai, se m'ha passat. Tornem-hi. Un altre cop i tornem. Torna'm a dir stop. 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 Vinga, aquesta ja l'hem vista. Agafa aquesta, si us plau. Aquesta per mi. Has parat on has volgut. La veieu, eh? Posa-la aquí. La teva carta és el rei de piques. Sí? Vinga, doncs posem-la aquí al mig. Fixeu-vos, no la perdeu de vista i fem un toc màgic. I la teva carta puja a dalt. Però aquesta carta és tan màgica que em pinta totes les cartes i fixeu-vos bé que les converteix totes iguals, sí? Però en realitat eren totes diferents. Fem un toc màgic. Ja són totes diferents i les cartes són senceres, que no són meitats. O sigui, estic flipant. O sigui, estic aquí al costat, ho estic veient i no sé què coi ha fet la Cristina. Ara que heu volgut, sí o no? Doncs aquí t'he deixat una predicció. Som-hi, agafem la predicció. La teva carta era aquesta? No. Alguna d'aquestes? No? Aquí en tinc unes quantes, les obrim. Pot ser que la carta sigui alguna d'aquestes? No. Recordes que era el rei de piques? Sí. Fixem-nos bé per aquí. 10, J, Q. Pot ser que correspongui a aquesta que està girada? Sí. Vinga, doncs mirem al darrere. Som-hi. Digues tu mateixa, sisplau. 1, 2, 3. 1, 2, 3. No, com... Aquesta? És aquesta, engegant. Bé, és la del Guillem, també. Però com tu has fet això? Clar, no es pot explicar, oi? Els secrets de mag i de maga no es poden explicar mai. Secret total. Sí, sí. Aquest és un dels jocs que tu vens en la teva... Perquè tu tens una botiga, també, una empresa. Aquest seria un joc ja una miqueta avançat. Nosaltres venem jocs des de jocs molt senzillets i jocs vistosos a jocs ja una miqueta més avançats. Sí, sí. Moltíssimes gràcies, Cristina.
Ja l'heu vist en directe, jo encara estic processant el truc. Magicolàndia, aquí podeu trobar tota la seva informació. I que la màgia no té gènere, així que perquè més dones facin màgia en el nostre país. Falten moltes nenes. Nenes, animeu-vos, els nens també, però que falten moltes magues, eh? Molt bé, doncs Mireia, gràcies per acostar-nos a aquesta història de la maga Cristina, que ens ha sorprès doncs, amb aquesta carta que gegant, finalment, que ens ha endevinat quina era. No deixem de parlar de màgia avui perquè fem aquest monogràfic de màgia i avui, que és aquest dia internacional del mag, no podem deixar de preguntar si un mag se'n neix o bé se'n pot arribar a aprendre amb els anys. Per això també ens acompanya avui en Jordi Pota. Jordi, bona tarda. Què tal, com estem? Bé, gràcies per acompanyar-nos. Això que dèiem, de mag se'n neix o se n'aprèn? De mag es neix o se n'aprèn? Ostres, jo crec que se n'aprèn. Crec que se n'aprèn. Al final és una cosa que t'ha d'agradar molt, que t'ha d'apassionar, com totes les coses més complicadetes o que requereixen moltes hores de pràctica. I al final és això, és molta pràctica i al final crec que se n'aprèn. De fet, ens imaginàvem que aniria per aquí la resposta perquè tu vas crear una escola de màgia. No sé d'on va sorgir la idea aquesta. A veure, jo fa uns 7 anys aproximadament vaig agafar un local a Tona, al meu poble, i allà vaig començar a dir, doncs mira, aquí puc aprofitar i fer una escola de màgia teatral. Perquè clar, jo vinc del tema de teatre abans que de la màgia, i per tant sempre he unit les dues arts, fent teatre-màgia. I el que vaig pensar és, ostres, per què no? Per què no fer un espectacle o fer una escola, no? Per nanos, iniciació, avançat, adults, una mica per tot això. Què se li ha d'ensenyar a un mag, una persona que vol ser mag? Com es forma? Aviam, el més important és la presentació, sempre. Perquè un mag no deixa ser un actor. Un mag, una maga, no deixa ser un actor o una actriu que fa un efecte de màgia, no? I el que se li ha d'ensenyar primer de tot és això, a expressar, a treure pors, a treure... Saps aquelles coses que a vegades ens venen molts nens i nenes que tenen problemes en comunicar-se amb els seus amics, amb la seva família, i això els ajuda a treure aquestes màscares, no?, d'aquestes pors. Per tant, el primer de tot seria això, i després la tècnica base, de les cartes, del que sigui, i a partir d'aquí ja comença a créixer una miqueta en temes, altres tècniques més complicades, més avançades, tant de teatre com de màgia. Quin perfil d'alumnes tens a l'escola, per exemple? És que m'estic veient aquí a la pantalla. Tinc nanos, ara mateix tinc canalla. Abans del Covid sí que teníem tres classes, dues eren de canalla, una iniciació en avançat i després teníem un intermig d'adults. Però amb el Covid, clar, se'm va anar tota la merda, vam continuar amb uns pocs i ara estem tornant a reactivar-ho tot una miqueta bé, ja tenim una bona classe que uneix canalla, que estan començant, i canalla, que ja estan bastant avançats. De fet, això es veurà bastant al Festival de Tona de Màgia, on es veuran uns nanos que fan una mica de màgia d'iniciació, que hi ha un punt avançada, i nanos que ja porten 5 o 6 o 7 anys, n'hi ha un que porta 7 anys amb mi a l'escola, i allà es demostrarà una miqueta aquesta cosa que deia la Cristina, no? Que hem d'aprendre i demostrar que hi ha molt de talent. Això, en parlàvem també abans, la Cristina ho deia, reivindicava una mica que hi hagi més magues, n'hi ha poques de magues, no sé si hi ha una mica més de paritat, diguem, o hi ha més nenes que estiguin interessades per la màgia, ara. Doncs mira, en tots els cursos que he fet durant tots els anys sempre he tingut alguna nena, sempre, una o dues, en canvi aquest any no en tinc cap, això s'ha de dir. I sí que és una de les coses que reivindiquem sempre, des del Festival de Tona de Màgia o totes les cosetes que fem, d'intentar animar les nenes, a les noies, a les dones, que es fiquin al món de la màgia, perquè hi ha més... O sigui, el guai és que n'hi ha molt poques, i per tant, si tu, com a dona, t'hi fots canya i practiques i n'aprens bé, tens possibilitats de treballar, i treballar molt. Que ara, per exemple, hi ha poques magues que treballin i que treballin molt, però les que hi ha, no paren de treballar. Està prou reconeguda, diguem, la feina del mag o el concepte, el personatge? Jo crec que comença a estar una miqueta més. Jo quan vaig començar fa uns 15 anys era una de les coses que jo reivindicava bastant i encara ho segueixo fent, de que era com agafar una art escènica més pobra, no? I que la gent quan veia o pensava en un mag sempre es pensava que era algo infantil, com les titelles o com el clown, no? I realment no, cada una d'aquestes arts escèniques tenen moltes més parts, no? I el guai, per exemple, aquests festivals, com el de Tona que fem, doncs és que es veuen artistes de tota mena, artistes de tot el món, que venen a fer
diferents tipus d'art escènic en la màgia. Coneixen, jo què sé, el clown, coneixen la dansa, coneixen mil maneres, no? Però al final és el que dèiem al principi, la màgia és un art escènic amb majúscules que uneix i que s'uneix amb el teatre o amb altres arts escèniques. Però no deixa de ser una eina, la màgia. Bé, doncs Jordi, ho hem de deixar aquí. Recordem que aquests dies estàs fent l'espectacle No hi ha demà a Barcelona, per tant, si algú et vol veure, doncs saben que poden trobar-te allà i nosaltres ens retrobem aquí per parlar d'una tona de màgia d'aquí relativament... Ben poquet, no? Queda poc, queda sí, poc. Sí, sí, serà més guai d'estar a prop, perquè aquí estic a la meva habitació, no us veig, i em veig a mi a la pantalla, a l'hora d'haig de mirar aquí, no sé, és complicat. Doncs va, et farem aparèixer aquí o apareixerem nosaltres a casa teva. Perfecte. Moltes gràcies i que vagi molt bé. Igualment, que vagi bé. Merci. I ara ens traslladem cap al Berguedà perquè avui coneixem el mag més conegut d'aquesta comarca, el Dani Màgic. Fa més de 30 anys que es dedica a la màgia, no deixa indiferent a ningú. Tampoc a l'Eric, que és amb ell. Eric, bona tarda. No sé si tens por que et faci desaparèixer. Ostres, si em fes desaparèixer, no sé, eh? No, sí, em fa gaire respecte. A veure com acaba aquesta connexió. A veure com acaba. Dani Màgic, molt bona tarda. Bona tarda. Feliç dia de la màgia i del mag. Exacte, feliç dia dels mags i de les magues, encara que poques. Escolta'm una cosa, més de 30 anys amb màgia, com comença tot plegat? Bé, tot va començar quan estava a la universitat. Jo ja m'agradava molt la màgia, com tothom amb la màgia Borràs quan era petit. I em va caure un llibre als dits que es deia Màgia en el bar, a la universitat, tot perillós. Però hi havia un referent de botigues de màgia de Barcelona. I a mi, com que m'agradava molt, vaig anar a una botiga de màgia a Barcelona, que es diu Màgicus, que encara existeix. I vaig anar-hi un dissabte a la tarda, que perquè tothom que la coneixi sap que està tancada. És a dir, va ser un inici molt dur. Però a partir d'aquí vaig començar a anar al món de la màgia. És a dir, a mi ja m'agradava la màgia, tenia bastantes coses, i vaig començar... A diferència de molta gent, estem parlant de 37 anys ja, bueno, més de 37, perquè 37 anys va ser el meu primer número que em van pagar. Jo sempre dic que va ser el meu primer sou petit de com a mag. Però vaig començar a comprar llibres, cartes, i així ens vam començar. Jo, perquè ara, com deien, Guillem el coneix pràcticament tothom pels seus increïbles trucs. Per exemple, va, Dani, anem a posar aquí Magi al programa, el torn de tarda. Què farem ara? Bé, com que m'has dit que et volies fer desaparèixer, farem una cosa diferent. Intentarem que avui el mag no sigui jo, sinó que sigui algú del públic, o com que no n'hi ha, seràs tu. Val? Tenim un joc de cartes. És un joc de cartes que són totes diferents. Però d'aquí vull que triïs 5 parelles. Si vols, jo n'he preparat unes aquí dalt per anar més ràpid, però pots agafar el que vulguis. Parelles vol dir 2-5, 2-8, 2-7, 2-12, el que tu vulguis. Un 8, un 7, un 6, un 5, un 4, les seves parelles, eh? 8, 7, 6, 5 i 4. Molt bé, va, ho farem amb aquestes 10 cartes. 8, 7, 6, 5, 4, i 8, 7, 6, 5 i 4. Mira, ara ho faràs tot tu, jo no faré res. Jo m'aguanto el micròfon, que no sé com va això. Talla. Les vegades que vulguis. Pots tornar a tallar. Molt bé. Pots anar tallant i completant, eh? Fins que t'encansis. Ja està. Molt bé. Ara farem una cosa. Ara aguantes tu el micro, comptarem. Teníem 5 de cada, són 10, no? Doncs ara separarem 5 a un cantó i 5 a l'altre, va. I ara intentarem que la màgia ens ajudi. I, per exemple, jo primer pensava, què tenim en comú l'Eric i el Dani? Doncs pues que tenim 4 lletres. Doncs pues ara tu, 4 lletres, pensa que del grup que vulguis, 2-2, 3-1, jo farem el jo, intentarem que apareixi la primera parella. Què vols? 3-1, 3-1, 1-3, 2-2, què vols, Eric? 2-2. Una i dues. Una i dues. I ara, si és veritat que tu ho has fet bé, apareixerà la primera parella. Sí, no? Tenim la primera. Ara, no sé, això és la tele, no sé, un número petit, el 3, per exemple, va, 3. Tria. 3 d'aquí? 3 d'aquí i cap d'aquí, a sota? Una, dues i 3. Segur, eh? Fem així, tu has triat, eh? Ja en tenim dues. Però ara, va, posem-hi més números.
Hem fet el 3, el 4, doncs el 5. Va, el 5. Com vols que ho fem? 5? 5? 5 i 2. No, 5 i 2 fan 7, eh? Hem de fer una suma que faci 5. 3 i 2. Va, 3. 3 d'aquí, segur? 3, eh? 1, 2 i 3. I d'aquí 2, eh? Sí. 1 i 2. Ara ja seria increïble que aquesta ens funcionés, eh? Però mira, ja els tenim. I ara posem un número típic. El típic número de màgic per excel·lència era el 7. Sempre ha sigut el 7. Com vols que fem 7 cartes aquí? Va, 7 i 0, 4 i 3, com tu vulguis. No, no, el que, 4 i 3, el que tu diguis, perquè m'estic perdent molt fort. 2, 3, 4, 1, 2, 3. Si fos espectacular, ja és que ens sortiria tot. I això és el que se'n diu la màgia de prop que t'hem fet aquí davant i no hi ha ni trampa ni cartró. Ara he deixat l'Eric sense paraules, ara hauré de xerrar jo. Bueno, Dani, gràcies. Moltes gràcies, ens ha agradat molt aquest truc. Que vagi molt bé i per molts anys de màgia. Moltes gràcies a vosaltres i que visqui la màgia. Visca la màgia. Increïble. Sense paraules. El que té mèrit és que t'ha deixat sense paraules. Gràcies, Eric, fins la propera. El que fem ara és canviar de mag. Anem a conèixer en Joan Codinac. Hola, Joan, bona tarda. Bona tarda. Quina és la teva relació amb la màgia? Bueno, des de petit sempre hi ha hagut una relació bastant important. Des de petit que em va començar a agradar, ja sigui per trucs que em va fer els meus amics o així, i sempre ha estat present, no?, de les diferents etapes de la meva vida. I fins ara, doncs, he fet bastantes coses. He fet un treball de recerca de la màgia, també vaig fer un canal de YouTube i també un treball sobre com evoluciona la màgia i totes les seves fases. Què significa per tu la màgia, Joan? La màgia és l'art de meravellança, no? És un art que intentem crear coses impossibles, no? Crec que dintre de tots els arts és l'art més difícil perquè no et pots equivocar, perquè llavors perd com l'essència, no? Com dèiem David Copperfield, la màgia és l'art... O sigui, els mags perdem la capacitat de meravellança per regalar-la als altres. Joan, veiem aquí fins a 6 baralles. Totes són iguals? Són diferents? No, totes són diferents. Cada baralla té el seu què i té un efecte diferent. No sé si les col·lecciones, si en tens moltes més que aquestes 6 a casa. Sí, en tinc moltes. En tinc més de 50 i totes són diferents, de marques diferents i colors diferents. Per treballar, en aquest cas, utilitzem aquesta, la majoria dels mags, que és la Bicycle Rider Bag. Aquesta és la marca més famosa per treballar amb cartes, no?, i fer màgia, però com podem veure n'hi ha moltes altres. En aquest cas tenim una bicycle de col·leccionista, que aquestes pues, t'agraden més però les utilitzes molt menys, al cap i al fi, no? I després hi ha moltes marques diferents. Joan, t'he vist barrejar molt ràpid. Quin truc em faràs fer? A veure si m'enganyes, va. Fem un truc visual i molt ràpid. Per exemple, digue'm prou quan tu vulguis. Sí. Just aquí hi ha una carta, la mirem tots, i aquesta carta és un 4 de piques. Fica la mà i agafarem el 4 de piques, te'l ficarem a sobre. Ara agafarem la següent carta, i a veure quina és, la jota de diamants. Faré la jota de diamants, només passant per la teva carta, el 4 de piques, es converteix, i ara tu tindràs la jota de diamants. I han canviat les cartes. Joan, com es fa això? Perquè en algun moment crec que m'has enganyat o m'has fet aquí una mica de trampa, no? Una mica de màgia, no? Sí, bueno, és un truc dels que m'agrada, que és molt ràpid, molt visual i ràpidament captes l'atenció i que a partir d'allà pues, pots començar a fer més trucs. Perquè al principi, que captivar l'atenció si fas un truc molt llarg és complicat. I costa molt arribar a aquest nivell de trucs i a nivell una mica més complicat? Calen moltes hores de pràctica, també? Clar, cada truc requereix té la seva dificultat. En aquest cas sí que és bastant difícil aquest truc i requereix de bastantes hores durant dies amb les cartes a les mans. Joan, va, un altre repte, som-hi. Va, fem un altre truc. Tenim totes les cartes de la baralla francesa, treu els cors, piques i diamants. Ara vull que quan digues prou i agafar la carta. Prou. Agafa la carta i ensenya-la. I ara el que farem és agafar aquesta carta, per exemple, que entenc que no és la teva, i farem una il·lusió. Una il·lusió és algo que sembla real, però que no ho és. I ara no només aquesta, sinó que totes les cartes
torna'ns la teva carta, veritat? Però això, com he dit, és algo que sembla real i no ho és, i tot el que acabeu de veure és una il·lusió. Joan, això, pels que no hi entenem de res, com s'explica? Això no, jo tampoc tinc explicació per a aquestes coses, i això és lo bo i lo bonic de la màgia. Joan, et sembla si m'enduc una d'aquestes baralles i practico a veure si d'aquí uns dies puc fer els mateixos trucs que fas tu? Sí, i tant. Mira, et recomano aquesta per poder començar i fer trucs que es poden fer fàcils. Perfecte, doncs jo intentaré practicar i a veure si d'aquí uns dies us puc sorprendre. I de Sant Vicenç de Torelló ens n'anem cap a Sant Vicenç de Castellet i tenim en Quim allà. Bona tarda, Quim. Ens presentes el set de màgia, no? Doncs sí, Guillem, i de seguida ens sorprendran a mi i a tota l'audiència del torn de tarda d'aquest set de màgia, aquests dos mags, aquest duo de mags que ja fa temps que roden per tot el territori del Bages, aquí els coneix gairebé tothom. I darrere d'aquest duo de mags tenim l'Arnau Pérez Ramon. Bona tarda. Bona tarda, què tal? I també el Jarre Huelta. Bona tarda. Bona tarda. Escolta, nois, hi ha 10 anys d'experiència fent bolos de màgia, però la màgia no es fa sola. Com s'aprèn a fer màgia? A veure, bàsicament, això jo a vegades ho poso com si fos anar amb skate, no? Quasi ningú estudia com anar amb skate, se'n van a l'skatepark i ho fan. Doncs seria una miqueta el mateix amb la màgia. Nosaltres és anar a veure festivals al màxim possible, veure dels companys de màgia, fer quedades, sobretot, anar a veure festivals, etcètera, etcètera, i llavors és provar-ho a casa, vull dir, posar-se, practicar i veure què surt. Sí, sí. Practicar, suposo, des de petits. La màgia potser era el vostre hobby. Com es converteix aquest hobby en un projecte ja personal? Aviam, de passar de hobby a professional és anar al gestor i firmar uns papers. Però penso que és una mica del rodatge, no? Una mica d'anar fent, mica en mica. Nosaltres vam començar del teatre, com un extraescolar. Ens van agradant, anàvem fent bolos, i després doncs, ve quan vols fer aquell espectacle de dir, no, aquest és professional, no? I després és això el que hem dit, d'anar al gestor i dir, ara toca, no? De seguida ens fareu un truc, però m'agradaria preguntar-vos què us aporta la màgia. Ui, ja, què ens aporta? Això és una mica complicat, no? Bé, jo penso que t'aporta el que acabes veient del públic que et retorna, no? I nosaltres som del món del teatre, per començar, és a dir, nosaltres disfrutem estar a dalt de l'escenari, veient que hi hagi públic, la gent que interacciona amb nosaltres, per això també tenir una càmera és bastant difícil per nosaltres, perquè estem molt més acostumats a tenir públic i a disfrutar amb ells de la mateixa manera. Per tant, jo penso que el que ens aporta més és això, veure la il·lusió de la gent i sobretot passar-nos-ho bé, que nosaltres quan la gent ho passa bé, doncs, rient i tot això és el que fem nosaltres. Passar-nos-ho bé, com volem passar-nos-ho bé mirant el vostre truc que ens heu de fer aquesta màgia de prop. Si voleu, ja podem començar. Què hem de fer? Pues anirem ràpid. Sí, era una cosa molt senzilleta. O sigui, us volíem explicar, ja que avui és el dia dels mags, no? Doncs us volíem explicar que nosaltres, els mags, sempre portem un amulet. Nosaltres, per exemple, el set de màgia portem aquestes pulseretes, unes pulseretes normals, molt senzilles, i sempre les portem quan ens fiquem aquest traje. Ojo, eh? Sí. Xulo, eh? A part d'algunes joies que també portem amb el conillet, igual que ja tenim aquí al darrere, que el podeu trobar a la pàgina web, eh? Però bé, portem això, que és com un amulet, per sentir-nos bé nosaltres, eh? Que ens porti una miqueta de màgia. Mira, si el volguessis tocar, aquí, aquesta pulsera és la que et pots trobar... Una de normal, sí, com qualsevol altra. Un basar o un temple, perquè això, de fet, vam anar nosaltres, vam fer un viatge a Corea i vam recollir aquestes pulseres que vam notar que ens donaven bastant de feeling, no? I així és una cosa que tenim els dos i que ens fa anar una miqueta més tranquils per la vida quan estem dalt de l'escenari i a baix de l'escenari també. Llavors, volíem traspassar un dels clàssics de la màgia, que són les anelles xineses, no sé si les coneixeu, aquestes que s'uneixen i es desuneixen, aquests aros, no? Doncs volíem traspassar una cosa més habitual, més del dia a dia. Així que ho farem perquè ho pugueu veure molt clarament. El càmera que s'apropi. Sí, amb el càmera que s'apropi. Mira, posarem així. I primer de tot, perquè vegueu que això de la màgia, primer de tot pot ser una simple il·lusió. Mira, per exemple, un moment, farem així. I podríem arribar a fingir... Ui, espera. Un moment. Que dintre tindríem la pulsera. No sé si us sembla o no, ho ha semblat, de moment. Bueno, us hauríem d'explicar com passa això. Això passa quan els monjos, encara que sigui un efecte visual, podríem fer-ho de veritat. Passa quan els monjos fan uns sorolls guturals. No sé si ho heu sentit mai quan els monjos fan... Heu sentit coses així? Doncs vam veure que a Corea fotien aquest soroll, vale? Llavors vam dir de provar-ho. Mira, fixa-t'hi, si ho provem, mirem, amb suavitat. Increïble o no? Vull que veguis que això, aquests sorolls guturals, dilaten el poro. O sigui, el que vam fer és dilaten el poro del vidre o de la pedra o del que sigui, vale? I tant poden atrevessar-se com poden desajuntar-se un altre cop. Mira, digues prou com vulguis, Quim, i acabem ja això. Tirem prou. Vale, prou. Mira, doncs, mirem. Un, dos, anem.
i 3, i es tornen a separar. Doncs aquí diríem. Doncs ja ho veieu, companys, aquest truc de màgia de prop aquí al set de màgia.